se me veis a la fiesta. Home, què tal, Moseta? Com va? Molt bé, i tu? Hòstia, tener la fiesta y todo, me cago en la mano. Molt bé, també. Oye, eso son tendencias extrañas, ¿eh? Això de donar-se Sí, la besitos. capital, la capital. ¿Cuánto te veremos? Bé, vosaltres Molt bé, què? Bueno, assistem. Anem fent. Sí, Fem un hotel que anem al bar ara. A què bar? Fer un coto, Anem a Casa Noguero. Ah, vale. Casa Noguero. A veure què? Un vaset de vino, com a fer en els següents A ver d'antes. si nos convide. I Vale, un trosset de sí. coca, a veure si mos foten. Bueno, pues igual nos convido, venga, claro. Pues ahora mismo anem a Pues podem fer un coto o què? Un guinyote? Farem un guinyotet, tu, què? Jo Què no fa? apunto ahí. Bueno, solo hay que al 4. Y sabe, Bueno, y sabe vale, chugar ya guiñote. Bueno, Yo me defiendo Vino solo. Yo me defiendo. experto. igual que uno siempre tiene que estar tan al del bar a la mesa i de la mesa al bar tan a anar retirant els vasos perquè a part els vasos de vino són molt xicos. A la mesa i al llit, al primer grit. Ah, això sí. No hi que fes rogar. Ai, si no ho Ara has sí, no. sentit, Joan. Sentiu. No, mai. No cal... Siempre se aprende una cosa nueva. Sí, ¿no? Aparte de lo que te pueda pasar, Claro. aprendes algo. Els adequados. Després de treballar, també pues com així, això no tindré problemes. Además allá no acaba de... La gent ja és diferente, no sé com així. Hombre, hi ha un altre ambiente. Así la gent vaigues aunque vaigues, siempre puedes charlar cualquiera, pues... Sí, allá son més estretos tots. Va, que... Més tancados, en canvi... Però ara són això més comença tancats. a canviar, no? Perquè viene molta gent de fora. Primero, Sí. primero ya han anado pues, gent de Andalucía, gent d'Aragón, pero es que ahora viene de tot arreu. Bueno, tienen que echar en un patués que no se les entene. Patuiglis, que si no sé qué, que... bueno, la que leche molt estranya, però com així a cada puesto. I Bueno, luego, ¿tú qué charles? i jo lo que pues, jo vam començar, quan vam arribar allà, intentar pues, ragonar com aquella gent, perquè ragonar en un patués una miqueta més tancat. Y a vegades de vez en cuando se me escapaba alguna palabra de per así, se te miraven, estoy un poco en el huello, ¿qué ha dicho Vale. este Marto ahí? No soy justo, pero no, ahora pues miro de ragonar les dos coses. Quan pujo así ragonar lo que toca así, quan estigo allà ragonar lo que ragonen allà. Però bueno, com això, allò me fa molt més goll el patuès. Bueno, pero el catalán es muy fácil de entender. Sí. I és molt fàcil d'entendre, però també hi ha molt pareceu i se te crucen un poco Sí, les sí. coses. Sí, sí. Y como este patuès de Santa Baixo, que digo yo. Tenerlo sí, pero ragonarlo, me pasó el Bueno, patués. Ragona, pues una combinación entre lo que has aprendido de catalán y el resto de patués. I la gent Sí, t'entén. si hi ha bona voluntat... Sí, aquí més pareceu. Home, jo penso que inclús és més fàcil per nosaltres entenem-los a ells Sí, que sí. que Que ells a ells a nosaltres. Sí, sí. Perquè a nosaltres hem Hay usat una moltes cuestión paraules... intelectual, igual, ¿o qué? No, jo penso que no. No, Así claro. tienes moltes paraules que son la hostia. Allí, en cambio, bueno, Sí. también tienen Sí. las suyas, pero... Claro, a Y hay nivel de un- léxico yo me extenso. el Pero así, catalán, por ejemplo, patués. estás a Gris y se charre de una manera. Te vais a Villanova y ya es completamente diferente. Home, completament no, un poco diferente. Tampoco, la base y es la misma, pero sí que hay algunas Sí que se nota. cosas que cambian. Pero a Barcelona pasa lo mismo. Barcelona, catalán, no ragone, digo. I molt Perquè accent. ja hi ha de tot i digo saber ragonar bé. Castellà. Ah, sí, si te'n vas per estar un llogar d'aixòs, vete a saber d'on, és que no entenes res, perquè ja hi ha cada una per estar que ragonen molt Sí, sí. tancat, molt tot. Pero I com bueno, el luego patuès. la treballada, otra... Es Home, una la oportunitat. treballar sí, Catalana, sí, saps la universitat parlar igual. català. Sí, jo sí. Sí que hi ha molta Sí, gent sí, que sí, parla. perquè I bueno, les classes sempre- te les dan en català? No? També. Bueno, ja el primer any va estar que en castellano, però després ja tienes que aprendre. Eso sí que yo obligado, ¿no? Sí, bueno, no he obligado, pero si... Digo, a ver, aquí no van a tener catalán. Digo, si alguno se echere ya, parece que no les fabren cago, ¿no? La gent d'allà te miren mal. I és lo mismo. Jo també m'agrada que quan pugen així, pues se ragone el patuès, no? Jo el que m'agrada, pues jo penso que també a ells les agrada. Això seria lo bueno que I adaptar-se a ells. ho miras han de mantenir un poco. Pero bueno, ya hay un otro mundo, y esto es muy caro, bueno, no se puede. Estás al red de casa ya tienes que... Ya te costa dinero, sí, eso tienes que sacar bastantes cuartos. Así te vas a donde tu pai, allá a la serra aquella y res. Pero ti, arriba al puente, ya has tenido que soltar... Sí, exagerado. Pero bueno, y una otra manera, ¿no? De otra las manera, cosas, Sí, sí. se consume molta més a les Hostia, sí, ciudades. sí. Y sobre todo a Así no hay la misma Barcelona. necesidad de consumo. Home, és Sí, que... estic- Saldrá la carrera te coste dinero. Sí, Sacar sí, el metro, y también no te autobús. vayas de fiesta. Cualquier cosita. Que tú vas a la fiesta gris, bueno, está chumpiando a la barra, pues te invita a un cubata, después pino, después el otro. Y arribes farto a casa que no trobes la puerta y no te has gastado un duro.
Y a Barcelona te Ya fotes te agarraré, no te preocupes, ya te agarraré un otro día. Això te costarà caro, Això te Això te costarà caro perquè ja S'ho cobrarà Ho has declarado públicament, això no, oye, bueno. y era ya baixo y exagerado. Fotete un trago así a un bar cualquiera ya es que detenete a casa, que exagerado, exagerado. Luego, así lo bueno que también tiene que te atrevallaste a 5 minutos de tus expuestos. Sí, Y a Barcelona te tienes que llevar un par de horas antes para poder arribar a la hora del trabajo. Bueno, yo no y sé cómo arribes a fan. casa a la hora que Sí, puedes. a l'Eixes el Maitino d'anar I a a lo millor tornar... tindré que dir-ne fora, també. Y a lo millor, También, también. Això en la majoria de les cases. o llévate ja, un tupperware, he dicho. Y després diu la gent que pueden per así, pueden com a llocos, que no m'estranyes, que estan allà tots tancaus, que t'han anat a casa 2 hores estic parados a la carrera, bueno, y exagerado, y un estrés que taqué. Massa acelerado això, el ritme de vida. ¿Cuánto temps vives tu a Barcelona? Oh, porto ja 4 anys, no, 5. Vale. Vam anar, vam fer la carrera, acabar i després vam fer una altra i ara estic allà treballant i encara estudiant, o sigui que ja porto... Ja fa temps, sí. Però bueno, encara en recordo. Eres un catalanet assimilado. Sí. Los fillos tuyos eran pericosos. Los fillos, que vienen traveseros. Tabanos, hòstia. Que no se puede perder. Però bé, jo això sí que ho tinc claro, que per molt que estigui allà baixo, jo no me supidaré mai del llogar mío i del patuès. Bueno, yo tal como veigo la situación, no solo del patuès nuestro, sino de totes les lluengues pirenaiques, pues veigo una pirámide al revés. Se conserve molt bé en lo que hi la gent de més edat i la gent més jove el va perdent, hasta que molt poca mainada podem documentar que raone el patuès així. Poca o diu. Algunos ñei, a Saung, le colás. Pero lo que pasa esti es que les guarderies el dinamiten un poco, perquè molta gent que l'aprene, crios de 2, 3 anys, 4, van a la guarderia i allò ho borre completament. I com així se passava esti un... Yo pienso que el mayor problema que tenemos es el problema de lo que lleva la Diputación, el Estado. Porque si no se impone un poquete a la escuela o lo que lleva la guardería, no se xerrarà mai el patuès, no se regalarà mai el patuès. Perquè si no se fa un poquet de clase, si no se impone un poquet el patuès, perquè no hi ha que solo dir que se tiene que regalar el patuès, hi ha que imposar un poquet com se fa a Catalunya, se fa al País Vasco, perquè si no, no anem a cada puesto, Y hay que imposar un poquet el patuès. Bueno, jo trobo que també que està Posar-lo bé, com a assignatura. estaria molt bona Y cosa. asignatura que sigue puntuable. Al ritmo del currículum, en Exactamente. horario escolar. Y tiene una entidad así al valle y fue una especie de estatuto o... Home, això ja és complicat, però jo penso que Però jo tindrem que penso que començar espais, tindrem que començar espais Ja, regulant però- a la mainada, perquè jo no vaig anar al col·legi ni el vaig aprendre anar Ja. a classe ni res, jo vaig Pero estar... ahora ya hay mucha gente de fuera. Si toda la También. gente de fuera que está en la escuela y es como una asignatura como el francés o como el italiano, lo que sigue, ¿no? Si no te la muestren, no la aprenderás mai. Y si te muestran el patuès a la escuela, no te Sí, tienen home. los cojones que ragonar el patuès. Y es En cada verdad. que dan a familia no ragones el patuès, tú sabrás el patuès. Jo penso que aniria un poc el tema per estir, no? Lo que pasa es que això cal una ley de lluengues. Claro. Y cal desarrollarla. Pero- Y según la veo yo, la cal desarrolla primero a puestos a cuando nos ha trencado Claro. la transmisión. Y hay que prendre un poco el ejemplo del que han fet a Catalunya o han fet al País Vasco, ¿no? Y posar un Y poco... también a Gascuña, en las escuelas calandretes. Claro. Que allí no solo amostren el gascón, sino que amostren en gascón a toda la mainada. Y la mainada del Ragón son escuelas piloto que han integrado el gascón completamente a la educación a les diverses fases. I és més efectiu això que no el que passa a la Val d'Aran dant la immersió o normalització lingüística, des del meu punt de vista. Yo pienso que, digamos, el punto clave está así, el comenzarlo a mostrar el patuès desde chico, porque si no, eso cada día ni a pío. Sí. Y si las instituciones no se posen un poco les piles, eso cada día ni a pío. Y per cada any que pase, se perderà més. Estic també una labor de recuperació. Sí. El que hi ha sí, un diccionari, el que documentació. hi ha Exactament. les gravacions que se fan,
Sí, jo penso també que tindrien que estar entre tots, només a les institucions que aquella gent diu, bueno, pues són 4 ja que quieren ragonar patuès, pues que hi el patuès, no han sentit xerrar del patuès, i aquí la gent gran jo penso que hi la que tindria que fer xerrar la mainada, fer coses com se fan a Benas que s'han fet, d'escriure històries, llibres en patuès, i jo crec que totes aquestes coses fan... Yo pienso que los ayuntamientos, las instituciones, la escuela, el doctor, lo que lleve toda la vida de un valle, ¿no? Tú no puedes arriba, yo qué sé, al ayuntamiento y tienes que tener la posibilidad de ragonar patuès. El que està clar és que així s'ha ragonat patuès pues més de 1000 anys. Claro. Més de 1000 anys. I tenim dret a que se siga raonant. Exactament. No querim eliminar el castellano, perquè no podem, seria una locura. No sé. Però això és un patrimonio i molt bueno. Claro. I una riquesa... I és el millor que tenim. Sí, lo millor, perquè lo demés mos ho vendrem a palmos. Sí. Lo que són els prats i tal, ja ves a Benas el que està passant. Per això hi ha una riquesa que no hi ha material, però sí una riquesa moral, intel·lectual. Es que si pues un poco de la democracia mai arriben a cada puesto porque cada vegada serà menos gent que ragon el patuès i a la vegada pues cada vegada sí serà més de lado. Sí. I... Home, sí, és que jo m'ho trobo, no? Claro. Jo quan pujo així, em vaig a Benas i em trobo amb la gent de la meva quinta, és que Digo ragon el patuès. són dos que ragonen patuès. Si quiero ragonar patuès, me tengo que anar a ragonar d'Anxuanina o d'Anfarràs o Sí, de verdad. la gent gran del llogar. I allò, És que hi ha diferències també entre els llogars. A Castilló i a Benas s'ha perdeu antes. I gent de 50 anys que no el ragone. Ja. Però brenca. A altres puestos com a Saúl pues se ragone més que a Grist. También ha estado un poco cosa de que ha estado mal visto, porque tú anaves a, yo qué sé, vais a ver a Barbastro, vais a ver a un otro puesto y ragonar patuès estaba mal visto. Y si ragonabas patuès a la escuela también cada estaba también mal visto. El profesor te dice, hostias, que estas dinas, yo no sé de esa manera. Sí. Y a la vegada pues... Els maestros nacionals han fet dos tragos, Claro. no solo del patuès, sinó de l'aragonès. Perquè no hi ha més que veure el que diu l'Alear, de lo que pense la gent. Aragonès basto, espanyol basto, però qui us ha foteu a la cabeza això? La televisió no, la ràdio tampoc, qui? Els maestros. Está una política del Estado. Sí, una política que s'anava estenent i que anava acotolant els dialectos leonesos, aragonesos Colonización del castellano. i el gallego, que també està... El nivell de transmissió està pel 8%. Y así como son muy poqueta gent que se ragone, pues a la vegada encara ho tenim millor que l'Estado. I també que d'un lloc a l'altre, pues que no hi ha igual, que allò també fa que encara no hi hagi... Home, no però- hi ha igual, hi ha dos modalitats. Els 5 llogars d'ací de la cabecera, Benas i tal, i luego de... En Saunta això Sí. canvia un poquet. Allí canvia, però Molt canvia... Molt, però... Pero muy poco. Tus ragones dan uno de, yo qué sé, de Bisaurri o de Gabás o de Castillo y te entenes perfectamente. Sí, però allà piguen més la... Així. Pero muy poquetes cosas varían, pienso yo. Y yo Sí, però pienso lo que hi ha el léxico y la estructura, Sí, la lluenga, lo que hi ha la fonética y la morfosintaxis es la misma. Sí. La misma. El Congosto mos salve. El Congosto estava això estem perdeu. Sí, allí hi ha una altra cosa. I també del coll de fades allà pues, també hi ha una altra. Sí. I ja no sé si està o Per això les dim és de part d'allà, perquè ja... I a Xistau, pues, també... Pero Chistau encara se mantiene millor porque no hay tanto Espérate que boom, facin l'estació d'esquí. tanta boom Sí, urbanístico. Se Y mantiene así millor, però... hay molta gent de fora i a la vegada que dius tu, arribes a Benas i poca gent ragones. Sí, pocos. També els fins de setmana Sí, hi acude de l'hivern tanta gent... No, clar, ara La construcció. a l'hivern ja puja gent de tots els puestos, ja no hi ha el que hi era ben antes. Que anaven a la piana a fer 4 baixades tots els bordegots, però és que ara ja Pues així està. s'ha perdeu. Jo penso que caldria començar primero per posar ja els noms dels jugars en patuès. Sí. Después ya... I això se puede fer molt fàcil. Exactamente. Que posas en eriste, pero gris, ha dichos, como se va al O País encima. Vasco, o igual me tienes. Encima, O que posase... I els noms de les carreres també se poden posar.
Y no solo eso, el barranco o lo que sigue, o... Bueno, por lo menos lo que lleve la toponimia urbana. Exactamente, el o casco el això és molt embalse, o fàcil de... central, o lo que sigue, igual me entiende, pero pues hablo también patués. Sí. Se comenzaría por poca cosa, pero sería suficiente para que la gente vese que están a un puesto que no solo se aragona el castellano, que se aragona l'altra llengua. Sí, perquè la gent així més d'edat estan colonitzats mentalment. Exactamente. Y ya, Colonitzats. més que colonizas están ya través del asumiendo, castellano. ya están un poco ya... Eso ya no tiene solución y no es verdad. Pues les han mostrado que no falta res. Exactamente. ¿Qué es que pensen? Claro, sí, denantes así Però que... no hi ha així. Y lo único que ragonaven, denantes. I hi veig gent que no ragonava en castellano. De l'edat de Iaio i Brastí, hi veig gent que l'enteneva, però que eren monolingües en benasquès, en patuès. I me deben a uno de fora, encara que fuese inglés, i le diuen, se referien a ell en patuès, clar. Pues Carrillo comença un poquet per això, per l'escola, després per les institucions, l'Ajuntament, pues a les noms, a les coses, per un patuès, Sí. les adreces, tot és això, les carreres, I molt de Sí, treball. sí. però no De se fa nada. normalització, No. d'investigació també. No, yo pienso que se está Cuando haciendo. vayas al doctor exactamente igual, pues al médico, pero ha dicho pues al doctor, lo que sigue. Lleva un punto, no lleva un punto, pero sería un punto a favor del patuès. Sí, això se puede fer, molt fàcil. I coses que són més fàcils i altres més difícils, Claro. no? Pero poco a Però poco... poc a poc se puede... Pues sí. Compararnos ya en los catalans, yo no puedo estar, ¿no? Porque... No, pero no es complicado. Si tú puedes lo que te digo, si tú puedes ser este y sos o encima, pues es gris, la gente dirá, ¿eso qué es? Gris, hostia, ¿y qué significa gris? No, pero si gris es el nombre de yuga este. I a la vegada ja... I I, per- que, també- I per què se diu gris? Perquè s'arragona una altra llengua així. I per què s'arragona una altra llengua? Pues ja... Sí, sí. A ver, yo me recuerdo que cuando estaba de Mozot a la fiesta, mío vam fer els cartells de la festa i els vam posar en patuès, no? Exactamente. Les orquestes no, claro, però lo que fem, pues, anirem a rondar o... Exactamente. Ja ho vam posar en patuès i bueno, pues va haver de tot, no? La gent del Sí. el Valle que le va fer goi i altra gent Bueno, que ja no sabe què Això fan. passa així. sempre, mai estem tots d'acord, no? Però bueno, estaria bé començar ja a fer coses perquè... Home, s'està fent. Però Perquè molt fent més i ja que està replegado al Estatut d'Autonomia, pues donar-le un cuerpo a això. No que quede en una declaración de propósitos que més hi ha de despropósitos del gobierno de Aragón. Home, també hi ha O molta sea, gent... si quieres fer algo, feu-ho. I si no, saca això del estatuto. Y hay mucha Ya gente, está. mucha gente que se dedique, por ejemplo, los carteles que llega así hasta Barbastro, por ejemplo, a un pose venas que le saquen la que y pose venas. Sí. A eso yo también pienso que hay un poco de error. Lo que tendría que hacer es intentar posar el cartel. Hacer una cosa un poco reivindicativa. Pero bueno. Ahí sí que te chuntes de cuando en vez con Marcial de Pelo, está a fer sopas a Barcelona. Sí, sí, home, sí, ahí ell que le fa molto goi de una patuès, pues mos grita per Vives, Chirón de Villanova, que està per allà baix també. Ja el coneixo, ja el Coneixes, sí, s'ha hecho ja ara. 3 o 4. Ell és peludo, Jo, no està? sí, jo era peludo també, com a jo. I bueno, mos juntem allà baix i pues, t'ha sopat, a Veredos i Tarragona patuès, allà a Barcelona. En Pues tanto ahí. catalán, pues... Aquella gent quan Ah, siente ben, xerrada deu de ¿Qué flipar, día no? tus chutes de la semana? O bueno, qualsevol dia, un shows mos ven a juntar. L'última vegada va estar quan anaven a obrir l'estació, que vam estar raonant ja que se va nevar o tapullar, perquè per viure le fa molt goi, a Pelos també. Sempre mos trobem allà a la punta del Cogulla. O per Vives ara està Benas treballant. Sí, ara sí, però d'antes hi era per allà baix. Tenim de jefe de màrqueting per ahí. Ah, sí? Ja, tremendo. Ya hemos nevado, ¿eh? Ya hemos Ya hemos arribado. preparado El agüerro y el Iber hemos arribado ya. Que posen a esquiar Ardones. No sé nada. Farem a reter els foques i unes pujadetes a... I és molt alts esquís també ja, si no? Eres un poco de canto. Però per què vas fer fisioteràpia? Perquè és el primero de gris de Benas, de tu país. Pues sí, pues mira, no sé. Està el pionero. Sí, Te fem goi fotem man a la gent o què? això toca... Toca zafraines per Castelló, no? Pues a ver, jo com que estava al futbol a Castelló, que jugaven a la muntanyesa, va estar un dia a mi germana li van fotre una patada per un llogaron d'allà baix, saps que són més burros,
són les cornaclaves, aquella gent. I el cas que, bueno, li van dir d'anar al fisio. Mai li va sentir, fisio què? Jo pensava el masajista, però hasta el dia que van arribar allà pues me vaig donar cuenta que ell era diferente, ¿no? Ya que yo le va a agarrar el peu a mi hermano y no me toca el peu y ya le va a dir lo que le pasaba, oh, pues te fa mal quan eres allà, que si no sé què, jo me va fer molt go i me vaig quedar impressionat. I veuré que en un parell i 3 de sessions mi hermano van començar a córrer ja i mai més la sentiu. I jo me vaig quedar estranyat i a la vegada pues digo, hòstia, pues interesante, ¿no? Pues yo que estoy jodido de la esquena, tío, gánate a... No, a ver. Quan quieres, home. I mira, pues va estar per estir, perquè també pues i era l'únic que me feia goi i el problema era que anar a estudiar fisioteràpia a Saragossa pues que li va sacar molt bona nota. Jo estudiava però tampoc era dels primers de la classe perquè mos anem a enganyar i el problema va estar jo, que me demanaven un weight i no m'arribava. A la vegada l'altra possibilitat que havia era anar a Barcelona, que hi ha més facilitats però el problema és que hi eren de pago. I a la vegada pues, jo m'estava regalant mis pais i jo que no fa això, problema que cal pagar. I si no fa això, pues ja me quedaré per així, m'aniré a l'estació o estar per casa, el que siga. Sí, però el que no queria anar pues, a estudiar algo que no me fes goi, perquè està allà pues, me quedo a casa. I sí, pues vaig tenir la sort que me van ajudar i mira, he anat allà, vam començar, vaig acabar la carrera, vaig trobar feina. ¿Estàs molta gent fent els estudios estos o què? Sí, ara sí. Ara a classe mia estem pues, un centenar. Sí, però és que el problema allí... I que hi ha moltes dones... Sí, en llei, claro. I jo encara, no? Jo que sí, les pràctiques són majes, perquè estàs allà en un quarto com este, tots tancaus allà, de dos en dos. Les pràctiques de què? Digo, ahora, pues hacer parejas. De tot, s'ha de fer de tot. Si s'han de despullar, se tienen que despullar i quedar-se... ¿A tú qué te fe vego? ¿Y el oficio o el...? Home, és verdad que jo m'he trobat amb gent... Això oye... Sí, ella majo, jo també, no? Esta es la tapadera, ahora contamos No, però és curioso perquè jo l'altre dia va dar un informàtico, perquè jo també em fa molt goi. Hòstia, jo també tindria que haver estudiat informàtica, perquè ella és majo, no? I tiene molta salida. Sí. Digo, pues tota la gent de la meva quinta diu que nada d'informàtica, que quieren estudiar fisio, perquè allà veus les pràctiques, les dones despullades, tots per estir... I tota la gent quiere fer fisioteràpia per això, però bueno, jo... ¿También grabes en vídeo o qué? No. Sí, ya hay técnicas que sí que se graben. Sí. Sobre tot ara també... Després ho pots penjar a internet, això. Ahí el problema. Hòstia, me recordo una clase que vam fer en un seminario de cadenas musculars, que se trata de ver la postura de la gent que tiene y pues saber les curves, si fan uns exercicis com se va col·locant el pacient i bueno, pues se feien fotos antes de començar i després de 6 o 7 sessions se torna a fer una foto. I van estar els professors i te donen-les les fotos, les van penjar ja a la red a internet però del local, no? de la universitat, a l'intranet. I con tan mala suerte pues que no demanava clave, bueno, van començar a córrer aquelles fotos per odontologia, per enfermeria, bueno, se va fotre un cristall perquè claro, tota la gent que està per estir, pues, les dones en bragues, penjades per estir en les fotos... Així d'en ragon tot Dios que le fe fisioterapia, claro. Sí. Chumpiana. Sí, Pero se has está- equivocado. Pero Yo eso lo que ya pasa es que majo. yo era poco espabilado. Has equivocado la tuya vida. Tío. Però a classe hi és majo, no? Que estàs en bordegotes de la teva quinta, majes i tot el que quergues. Però després te vas allà a fer pràctiques i te viene la Maria. Y te haces el examen como fes el examen. Home, el examen també, te tienes que remangar i de tot, ja hi pràctico i teòrico-pràctico, de tot, però el que t'anava a dir, que tu després vas a fer les pràctiques a un puesto per estir i t'arriba la Maria i que no hi ha com a classe, no? Que ara ja no sabes si porten bragues o si no en porten, perquè són tan xiques que tens que fer aixita a vedeles, no? Però quan arribes a un centre i te viene la Maria dan un cul allà que no sabes per on començar, que pesa 50 quilos cada pierna, a la vegada ja dius, hòstia, fisio. Y posate a estirarle la pata. Eso tiene mérito casi como al ginecólogo, ¿no? Que treballa on els altres se divierten. També, sí, però també hi ha un campo de la fisioteràpia que treballa aquest tema i... Y se te vaya complicado. Sí, Cada vez más complicado. Dona de sí, però això hi ha de les dones, estic difícil colar-se. Pero el tío Jaime también va a estar una historia distinta, sí. ¿no? Porque Este estudia... el mosete Lo contrario, siempre habla de filología. libre dichos del brazo. No. Eso sí que va a estar un mosete espabilado. Sí, pues contar.
Pero ir el mismo siempre, está disimulado. No sé. Home, sí, jo lo que me ¿Y digo la als afición de balls. dónde viene? Porque eso de la afición del patués y la filología. Pues sí, me afectó siempre Motogoy el latín y el griego. Pero de aquí pues viene el patués, el español, el rumano, totes les llengües romàniques. I a partir d'aquesta base, pues, el factor sentimental i l'altre, a partir d'aquesta base pues, puedes estudiar realment a fondo això que hi és, lo primero que ve a aprendre a raonar, que hi és el patués. I d'astí viene la mia afición per casi la arqueología lingüística, Ya casi per la más que toponimia. afición, sería vocación, ¿no? Pero Sí. has dedicado toda la vida a... Hombre, sí, sigo también un poco un reconvertido, porque ahora no me dedico tanto al latín o al griego, sino al aragonés también, ¿no? a lo que son les llengües desaparecides uno, el tensino, el ansotano, he fet artículos ¿Y has sobre trobado que... moltes facilitats a fer això o, Sí. o tot lo contrario? Sí, perquè és més difícil saber latín que passar-te de la filología romànica al latín, ¿no? El latín és molt fàcil tirar-te detrás. ¿Y cuáles son los ayuntamientos en las universidades y perastías has trobat moltes traves? O No, traves en com que es diu. En el sentido de Ayudas de que las administracions, tanto ajudes. moltes ajudes, Apoyos. No, hi ha alguns primers que... han mostrado interés per lo que tú febes o no les parece bé o qué? Bueno, lo de més importància pot estar la tesis doctoral, Sí. que la fas sobre el patuès i la fas a una universitat. I la proves allí, no? I on l'has fet tu? A Saragossa, a Saragossa. Perquè me'n ve vindre de Salamanca, està a Saragossa. ¿Y trobaves que tenia interés això del patuès o que estava Pues al començament obligado deriva un así? poco en el prestigio que tiene el latín y el griego. Yo no sé exactamente el tema este si será igual, ¿no? Pero les lleis fonètiques i morfosintáctiques hi són per tot. I lo que me maravilla, que hi ha paraules del latín que se conserven al patuès, a la toponimia. I a més, si I que se'n busques- perdeu Claro. de tots els puestos. I a més si busques els els noms de les muntanyes o de jugars, Això ja és una cosa, sí, de pura passió. i és molt Pura interessant, passió. no? Sería bueno que las administraciones, los gobiernos se involucrasen de una vegada y se fuese lo mismo que a Navarra. En el proyecto esto de toponimia etamapagintza, que lleve una recopilación onomástica de tota Navarra y una cartografiación, sí que Sí. se diu així, dels noms. Pues això se ve de fet també a Aragón. Sí. I ho estaven raonant i estaven punxant l'administració i en això estem. A veure si se posen I tu quan raones d'això de unes a unes en aquest assumpte. trobes que hi ha interès per aquest tema o a la universitat Una trobes- en dicen i una altra en fan. A la universitat pues, tenen que involucrar-se més, però hi ha un poco tarea de tots. Del gobierno de Aragón, que tiene las competencias, y pues, la universidad ya ahí colaborará también. Hombre, y luego Pienso la yo. Chen, ¿no? Que llegue más Chen como tú, que, o sea, que no sigues tú únicamente el que, o, No, o calmes tu Chen, grupo de Chen, calmes que, Chen perquè un que llegue proyecto més Chen que se de un preocupe per onomàstico en això. aragonès, por eso son la 2000 Chen y como pico tú, que yugas. te llegue. A més, tu fas moltes coses i no cobres un duro, perquè Sí, moltes. Claro. Es fas pues, per currículum o per amor a l'art. Totes aquestes falleres, claro, són desinteressades, però te lleven molt temps i a la vegada, claro. Si disfrutes, Sí, pero que disfrutes hasta de un eso, punto. pero claro. Perquè tu puedes arribar hasta un punto y después Sí. ya, Tens que pues, fer les classes també. claro. I on trobes Per compensar. documentació de fer la tesis i tot això? On No, trobes? O això- és difícil trobar coses en Lo patuès? que, sí, documents així escrits no se n'ha trobat, ni Coromines se'n va trobar tampoc. En patués res escrito. I a la mà en en francès patuès. no s'ha recomanat també patuès? Se raonava patuà, però hi era un patuà diferent, perquè era gascon. I com estàs, tio, no sabes nada? Sí, pues no està gaire bé tampoc, perquè els francesos lleven 200 anys intentant exterminar totes les altres llengües que hi ha. Encara pillo quasi. Des de l'occitan, sí, sí, a propòsit, i totes les administracions franceses han fet igual. I ja ho estan aconseguint, en el bretón, i en el vasco, i aguanten un poc el gascón, el bearne. Però així a la mandaran s'ha aconsegut, jo penso que s'ha fet una... Tienen tota la ley, Claro, però no hi ha prou, tampoc. tampoc se mantiene o... I hi ha molta gent de fora, i 7.000 habitants i 5.000 de fora. Sí, i l'embarrat. Gallegos, ucranians, de tot arreu. I primero hi havia emigració
i això ha fet mal, i ara hi ha pues, una guitarrada de gent que viene, no? Home, això és el mismo que passa, sí. La gent se n'ha anat fa 20 anys i ara la gent ja quan tornem, bueno, las generaciones nuestras por lo menos. Els països nostres, la majoria han marxat tots de llogar perquè no hi havia treball i ara, pues, ja quan han tornat... la fallona una altra vegada. I jo penso que lo del patuès també ara s'ha revaloritzat prou. Perquè antes la gent també va estar una època que li dava com a vergüenza o corte el xerrar patuès o el dir sigo d'allà. Ara la gent ja som un poco més... Jo sigo de gris i jo xerro patuès i jo això... Lo que diu Alberto de xerrar a l'autobús i està xerrant i l'altra gent te mire com a dir hòstia, què fa esto, no? Hòstia, jo sigo de gris i a gris se xerra patuès i por lo tanto... I jo xerraré patuès. Sí, així tendria que estar. Vaya, y sí que dius que el patuès viene del latín. Pues yo pensaba que era al revés, que era el patuès, la lengua que se va a fer ja sola i després va anar seguint... Això s'ho diu als catalans. Que no hi ha el patuès que viene del catalán, sino el catalán que viene del patuès. Hombre, claro, hasta la bandera nos la quieren quitar. La gent quan te siente Ragona patuès diu, hòstia, viste que Ragonet també català? Sí, pero los catalans ya sabes que... Les dones el dedo y te agarren tot. De l'error que saquen pa. O no sabes, és el que m'ha passat jo. A jo me van dir que no cal que te fagues així, no cal que t'empadrones així, perquè com que és de Benàs, i és com si fossis català. Ja. Mos consideren catalans. Sí, home, ja ho va dir la dona de Pujol, que l'únic pico català que li quedava per pujar era l'aneto. O sea, un altre marto ahí, el Pujol eixe. Però la gent d'ací tampoc diu que hi ha català o hi ha aragonesa. La gent d'allí del país. Claro. Sí. Tota la zona d'ací dicen, yo sigo del país, pero el país lo que es la denominación de así del país, ¿qué lle? Hasta Seira. Desde Benàs al Ru, Sarller, Bisaurri, y si que es la conca de San Feliu. Y soy el país nuestro. Exactamente, el país. Soy el país nuestro. Y estoy yo del país. Y de campo y una otra cosa... hasta Chía, ¿no? Sí, hasta el Puerto Saúl. Pero que a la gente de fuera tampoco no le dicen... El Chestavino así feia risa, perquè venien a servir a moltes cases, d'ansils i tal, i provocava risa. Pero también a la gente de fuera no se le diu chen, se le diu chentota. Sí, porque no es lo mismo. Las forasters, la gent de fora, sí. I a lo millor uno que ha venido de un llogar de fora i s'ha casat a una casa de gris o de Benàs o de... Mai se li acaba de reconèixer que sigui de gris, no? Que estigués casat. Sí, el veis y la gent siempre tiene un... No sé cómo. Y no te sabes Ragona patuès. Yo me trobo dando la carrera y ya sin darme cuenta pues me poso a Ragona patuès. Te trobaràs dan gent d'esta que diu Chumpiana y no... Per molt que és Ragona en patuès, no sabe el Ragona patuès. Allò me passa. No sé, sí, a lo mejor y poco lo que tú dices de antes, cuando charraban, el que se te joden un poco, ¿no? De que charras patuès y el charras como a un acento raro, como a... Si dices, mira, lo viste como a charrar patuès, y este te charrar patuès un poco de esta manera, ¿no? Sí, perquè a cada llogar hi ha un poco... Nosaltres som els que millor el ragonem. És de Benàs, el patuès verdadero és de Benàs, és de gris que el de gris, és de Saúl, tal. Però bueno, són percepcions falses. Sí, la realidad. Cada uno a lo millor de web. Sí. Pero yo pienso que ahora también un poquet, cuando arribes a Benàs y trobes a uno de Benàs, dices, me cago en la leche, pero encara hi ha uno de Benàs así, perquè hi ha ragones de patuès uno de Benàs i un poquet de la identificación de lo que ya es el afirmarse sí. Lo que antes era més natural. Exactamente, sí. Pero ahora te trobaste uno de Benàs y es raro. Hombre, es que cuando trobes uno de Benàs, joder, de aquí te puedes corragonar patuès. Sí. O incluso antes andabas a las fiestas a jugar y hostia, siempre que andabas siempre llevé el corro de chen de gris, el corro de gris de Saúl, el corro de Benàs y andabas charrando en todos esos corros y todos charrabas patuès. Pero hay mucha ahora chen ya de fora. Hay tanta, pues eso, chen de fora que ha venido que ya es muy distinto. Se está imponiendo más casi el castellano en la mayoría de la chen que el patuès. Sí, però és gracioso quan viene uno de fora que l'apreneu i que digan, nosaltres digan, ragone com a nosaltres. I consciència de que nosaltres ragonem d'una forma, una forma aquí distinta, tanto del Chestavino com de lo de Seira Tabaix, com de lo de Pardallà, i també respecto del castellano. Ragone com a nosaltres, perquè nosaltres ragonem així, que curioso. Pero también es gracioso que se ha conservado lo que ya el patuès, no sé, pues ahora es millor que yo. Però molt temps i en 30 o 40 anys que fa ja quasi s'està conscient que s'hi suplia el patuès. S'ha trencat el que hi ha la transmissió de pare a fills. I pues així lo que ha passat, que antes per què s'arragonava el patuès?
Pues perquè hi ha una cultura detrás que el sostenible. Y luego Era la aparte- cultura del sector Y la gente si no reganaba el de la patués, casa de la pues, pesca. no reganaba el castellano. Y ahora es todo lo Y contrario. yo pienso que antes eren els valles molt més tancats. Antes el salario a Barbastro era un día de viaje. Ara, en Sí, com a canvi, França, més i a la vegada la gent estava molt tancada a jugar i solo se ragonava el que se ragonava a jugar. Siempre no Y en fa cambio, ahora fa 40 o 50 años, pues ya agarras el coche, marchas hasta así, marchas hasta allá y arriba un momento en que, y como la mayoría de la gente charra castellano, pues Sí que es verdad. Sí. el castellano invadió un poco Sí, el modo de vida de este lugar. sí, s'ha modernitzat, ha desaparegut tota una cultura que era molt rica, no? I la cultura de l'Acròpolis, no? De la Grècia, no? No hi ha un tipus de cultura així. Però tots els que les coneixem bé, aquestes cultures, Nosaltres. Wilmes, la Vall de Bió, Sí. Alfons Schmidt, que va estudiar el Gascon, vedem la riquesa que hi ha aquí, la matització de les coses, les Sí. paraules que hi t'ha dit la neu, Exactamente. Sí, sí. classes de vaques, de cravits, de 7 o 8 paraules. Te sabré la hora. T'ha concretat exactament què tipus de... quants anys tiene eixa huella, quants anys... I era molt rico, molt Sí. rico. Els aperos també. Tot. Els noms, sí, els noms dels trastes que treballant també eren... O incluso puestos a bombas al monte, que ellos, pero así se veía yo y para eso le digo la això de no sé qué. Sí, la Nombres. toponímia i una altra cosa, sí. 5 o 6.000 noms, Sí, yo lo majo. que són com a fòssils quasi lingüísticos asti. Sí, sí. I ara potser vas veient els blocs. Però també hi ha van moltes fer coses. Coses nuevas, això gorgutes, també- això no sé què, van fotent els nombres de lo que... Pero también se habla de muchas cosas, de sabres, Tot, aquí la fauna, Sí, la és fauna molt exactamente, Moixons, exactamente. i molts noms. Unos muchardons, ¿no? Y más nombres de fios que se están Martins. perdiendo, Bueno, no s'empieguen, però de recetes también de cosas, de minxar que también se fe que también se está perdiendo. Sí, claro. Això les dones haurien podeu Sí. sacar a col·lació. Sí, que Els es verdad, guisos sí. de xarso, la pestiu, Exactamente. la llebrada... Que tant... El farciu también, Sí, moltes coses. pero vamos.